Aquest ple bàsicament hem tractat temes molt importants, com és el pla d'educació local, que evidentment la nostra postura és discordant a la de l'equip de govern, perquè ja sabem la seva línia, el seu tarannà i el seu intervencionisme respecte a l'educació. Per tant, nosaltres hem volgut abstenir-nos en aquest punt. Després hi havia una modificació pressupostària que nosaltres no estem en contra de les partides que s'han augmentat, però evidentment el que no trobem bé és que es tregui els diners del romanent quan se'ns va fer una pujada d'impostos excessiva pel nostre parer i ara no hi ha contenció amb aquesta pujada de diners, com ara dedicar-li a la festa major 144.000 euros, per tant creiem que és excessiu. I a destacar de les mocions que s'ha fet molt hincapié amb el tema de l'LGTBI, que nosaltres estem totalment a favor. De fet, hem demanat poder assistir fent l'estesa de la bandera amb un horari que puguem assistir i sobretot molt entranyable el tema de la declaració de no al maltracte a la gent gran, que al cap i a la fi són els nostres referents i són els que han treballat perquè nosaltres tinguem aquest país que tenim ara, no?